L'Audiència Nacional imposa una fiança d'1,6 milions d'euros al responsable de Fial, Antoni Martos, pel cas de presumpta malversació de fons públics a Tortosa. El tribunal ha acceptat així la demanda del consistori per rescabalar la pèrdua econòmica que hauria patit. De seguida ampliem aquesta informació, però abans fem un repàs a més titulars d'avui, quan és dilluns 25 de març. L'Ajuntament d'Amposta treu pit de la liquidació pressupostària de l'últim exercici. Adam Tomàs assegura que es tracta d'un dels anys amb més inversió i menys endeutament i demana a l'oposició que retracte de les seues declaracions. I esperem que l'oposició sigui responsable, no? I deixi d'alguna manera d'utilitzar i transversar les situacions econòmiques de l'Ajuntament. Tortosa s'endinsa en la Setmana Santa. La processó de la Passió torna a reunir milers de persones que, tot i l'amenaça de pluja, no es van voler perdre un dels actes més multitudinaris. I en temps d'esports assistirem a l'espectacular rebuda al Volei Roquetes, que després de guanyar el Tenerife s'assegura la permanència. Una gran notícia per als roqueteros, que arriba després d'una segona volta de campionat espectacular. L'Audiència Nacional ha imposat una fiança d'1,6 milions d'euros al responsable del cas Fial per contractes de Tortosa. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, destaca que la situació és greu i reclama explicacions a Meritxell Roger, qui presidia la GUMSA durant aquells anys. L'Audiència Nacional ha imposat una fiança d'1,6 milions d'euros al responsable de Fial, Antoni Martos, pel cas de presumpta malversació de fons públics a Tortosa, després que el tribunal acceptés que l'Ajuntament de Tortosa es personés com a acusació particular, ara ha acceptat la demanda del consistori per rescabalar la pèrdua econòmica que hauria patit i que finalment ha situat en 1,6 milions d'euros. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha destacat que la resposta del jutge ha estat immediata i que la situació és greu. És evident que aquesta decisió, no, de l'Audiència Nacional referma la necessitat de que l'Ajuntament de Tortosa ens haguéssim personat en aquest cas per a poder reclamar aquests diners presumptament defraudats a la ciutadania a través de tota una sèrie de contractacions irregulars. És evident, no, que estem en una situació greu, és evident que l'Ajuntament de Tortosa, l'actual govern, està fent allò que toca, que és buscar, denunciar totes aquestes irregularitats en un cas de corrupció molt important al país que ens afecta i que tots els passos indiquen en aquest sentit, no, que tenim raó. El Ministeri Fiscal sostenia que el suposat frau ascendia a 1 milió d'euros, però el govern municipal de Movem Tortosa, PSC i Esquerra ha pogut detectar fins a 3 contractes fraudulents de la GUMSA a Fial dels anys 2008, 2010 i 2012, quan Meritxell Roger presidia la Societat Urbanística i que celebren la xifra. També s'ha detectat un contracte per més de 100.000 euros amb Tortosa Esport. Jordan ha reclamat explicacions a Roger i Junts per Tortosa. Què diu la senyora Roger i tot el grup de Junts per Tortosa que han votat en contra i que volen donar lliçons de gestió i de que tot s'ha de fer bé quan estem davant d'un cas que sí, de manera real, situen a Tortosa al pòdium d'uns dels casos de presumpta corrupció més importants del país? Per tant, això dels pòdiums va com va. A vegades al pòdium estàs a dalt de tot, però precisament per un cas de corrupció. Per tant, el pòdium en aquest cas és la medalla de bronze, gràcies, no, a la gestió de la senyora Roger. L'alcalde de Tortosa ha volgut explicar també que la mateixa intervenció de l'Ajuntament advertia en els informes d'aprovació dels comptes generals del 2011 i 2012 que els informes d'auditoria de la GUMSA s'havien adjudicat sense la supervisió de l'interventor del consistori. La senyora Roger pot dir que ho desconeixia. Suposo que la memòria, no, a vegades te fa dir aquestes coses, però el cert és que l'informe d'intervenció de l'Ajuntament de l'any 2011 i del 2012 d'aprovació dels comptes generals alertava ja que els informes d'auditoria dels comptes de les societats, en aquest cas de GUMSA, mercantils entre les quals GUMSA, s'havien adjudicat sense la supervisió del propi interventor de l'Ajuntament
malgrat que la inspecció d'esta comptabilitat li correspon per llei a l'interventor o la interventora de l'Ajuntament i, per tant, les auditories que es van presentar no eren vàlides sobre cap concepte. Així les coses, Jordan ha afirmat que el govern municipal considera que s'ha produït un delicte continuat de prevaricació, frau i malversació de fons públics que comportaria la inhabilitació per càrrec públic i una pena de 6 anys de presó per Antonio Martos. I el govern municipal d'Amposta ha donat a conèixer les dades de liquidació de l'exercici de 2023. L'alcalde d'Am Tomàs ha assegurat que es tracta d'un dels anys amb més inversió i menys endeutament. L'Ajuntament d'Amposta ha tret pit de la liquidació de l'últim pressupost municipal. L'alcalde, Adam Tomàs, ha destacat que, tot i el context econòmic global, el consistori ha tancat amb un romanent de tresoreria de 2,2 milions d'euros. També ha detallat que el 2023 és l'any que l'Ajuntament ha registrat més inversió, a la vegada que ha reduït l'endeutament en un 47%. Davant d'aquest escenari, l'alcalde ha demanat a l'oposició que retiri les acusacions sobre la mala gestió econòmica del govern municipal. Tot i així, hem sigut capaços de tancar el pressupost de l'any 2023 en un romanent de tresoreria de 2,2 milions d'euros. Això vol dir recursos que tenim allí i que podrem utilitzar aquest any per incorporar el pressupost del 2024. I esperem que l'oposició sigui responsable, no? I sigui, d'alguna manera, d'utilitzar i transversar les situacions econòmiques de l'Ajuntament, perquè al final és el que diem. Nosaltres hem estat callats durant molts de mesos. Quan algú dia ja veureu, ara ja ho han vist, esperem que se retractiguen de tot el que han anat dient els últims mesos. L'equip de govern donarà a conèixer aquesta liquidació durant el ple ordinari d'aquest dilluns al vespre, que també inclou modificacions pressupostàries vinculades a l'aportació de l'Estat i a l'empresa de serveis municipals. Qui ja ha celebrat el ple de març és el Consell Comarcal del Baix Ebre. Entre els punts aprovats destaca l'impuls per lluitar contra la solitud no volguda de la gent gran. Ho farà a través d'una xarxa de radars locals per acabar amb aquest aïllament social. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre ha donat llum verd per unanimitat a les bases de les subvencions del 2024, uns ajuts enfocats en l'esport, la cultura i la literatura. Segons el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Antoni Gilabert, aquestes subvencions representen un impuls per al creixement de la comarca, reforçant la identitat comunitària i el progrés social. Un és l'aprovació de les bases de les subvencions que donem cada any. Té un import de 30.000 euros que donem a les associacions i a les entitats aquí de la comarca del Baix Ebre que ens presenten projectes destacats. En el marc de les iniciatives aprovades, destaca el projecte Radars. Aquest pla té com a objectiu la detecció, intervenció i prevenció de l'aïllament social entre la població de la tercera edat. Mitjançant una xarxa de radars locals, es buscarà estar atents als canvis de la dinàmica diària de la gent gran. La idea del projecte sorgeix d'un estudi fet al Baix Ebre, que ha revelat que un 21% de la població està en risc d'aïllament social i un 57% experimenta sentiments de solitud. I els ho avançàvem en edicions anteriors de l'informatiu. Els impulsors de l'iniciativa legislativa popular contra la Llei de Patrimoni Cultural de la Tauromàquia han fet un acte a Tortosa. Sota el lema "No és mi cultura", diferents representants d'associacions que donen suport a la ILP han anunciat que estan presents a municipis de les Terres de l'Ebre per captar fedataris que vulguin donar suport a la causa. Segons Aida Gascón, el que es pretén és recuperar les competències per regular la tauromàquia a les diferents comunitats autònomes i ajuntaments de tot l'Estat espanyol, una capacitat que es va perdre el 2013 durant el govern de Mariano Rajoy. Avui estem fent aquestes presentacions, les estem fent a diferents ciutats d'Espanya per donar a conèixer la ILP, per derogar la Llei de Patrimoni Cultural de la Tauromàquia, amb l'objectiu de retornar la llibertat a les autonomies i als ajuntaments perquè puguin regular la tauromàquia de la manera que vulguin, no? Que és una competència que van perdre el 2013 quan el govern de Mariano Rajoy la va blindar, la tauromàquia, i per tant podríem dir que a Catalunya es podrien fer curses de braus si volguessin els empresaris. La ILP necessita recaptar més de 500.000 de firmes en menys de 9 mesos, tot un repte que els ha fet mobilitzar-se arreu de l'Estat.
Per tal d'ajudar-los, agrupacions de tota Catalunya, com ara l'associació Tots Som Poble d'Amposta, s'han ofert per tal de recaptar firmes i ajudar al moviment. Josep Franc ha descrit les Terres de l'Ebre com un territori antitaurí i s'ha mostrat convençut de la implicació de la ciutadania. Per nosaltres és importantíssim. Per les Terres de l'Ebre és molt important, superimportant, perquè des del Parlament sempre s'està dient que les Terres de l'Ebre són taurines, que això és mentida. Hi ha pobles de les Terres de l'Ebre que són taurins i pobles de les Terres de l'Ebre que no són taurins. Llavors, o sigui, que aquí baix la gent es pugui manifestar i que pugui signar en contra d'això, per nosaltres és superimportant. I suposo que per la resta de la ciutadania també. Si a la resta de Catalunya ens volen vendre que tots són taurins, que sàpiguen que aquí baix hi ha molta gent que no som taurins i que estem en contra d'això. De moment, només hi ha punts de recollida de firmes a Tortosa i Amposta, però des de l'associació es preveu sumar-ne més. Ja arrencà la Setmana Santa a Tortosina. Un dels primers actes va ser el pregó en guany a càrrec de l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, qui va aprofitar per fer una crida a la participació en aquests dies. Un any més, Tortosa ha obert els actes de la Setmana Santa amb el pregó oficial, en un any a càrrec de Jordi Jordan. Des de fa uns anys, el nou alcalde és el pregoner, convidat per l'agrupació de confraries de Setmana Santa de Tortosa. Així ho explicava Cinta Fontanet, presidenta de l'agrupació. Bueno, pues com a agrupació de confraries de Setmana Santa, pues donar les gràcies al senyor alcalde per haver acceptat ser el pregoner de la Setmana Santa 2024. Com ha dit, és una tradició, vull dir que l'agrupació té com a... quan hi ha un canvi d'alcaldia, un canvi de bisbat, aquest any passat vam tindre els dos aspectes, doncs és que sigui el pregoner. Jordan ha aprofitat el pregó per mostrar què significa per a ell la Setmana Santa Tortosa, tant en l'àmbit personal com professional. També ha desitjat una gran participació del turisme, que sempre visita la ciutat en aquestes dates. Intentaré fer un repàs des d'un punt de vista, per una banda, personal, però també des del punt de vista històric de lo que representa, no, la Setmana Santa a la nostra ciutat. Evidentment, la Setmana Santa és tradició, són sentiments, és història, és devoció, és cultura, és patrimoni, i és molt important, no, que conservéssim este esdeveniment, no, tan important, que porta evidentment molts d'anys, en elements singulars com per exemple la processó de la Passió, que se celebra demà diumenge de Rams, en més de 200 anys de trajectòria, i també molts altres elements, no, al voltant de la Setmana Santa, més de 20 activitats que s'organitzen per part de l'agrupació. Des de la confraria de Tortosa s'ha destacat també el concert de la Passió, amb donatius per a la Casa d'Acollida de Tortosa. Dos moments també destacats d'este cap de setmana van ser la temporada popular de Remolins i la processó de diumenge de Rams. Finalment, la pluja va esperar i Tortosa va tornar a viure una processó multitudinària. Ni l'amenaça de pluja ni la baixada de temperatures no van aturar la processó de la Passió de Tortosa este diumenge de Rams, una de les primeres en celebrar-se a Catalunya. Milers de persones van sortir al carrer per veure desfilar els passos que il·lustren la Passió i la mort de Jesucrist, una imatge que repeteix des de fa 200 anys. Els encarregats d'encapçalar el pas, com marca la tradició, van ser els armats de la Sang de Reus. A partir d'aquí, un miler de vestes de les 10 confraries de Tortosa van seguir la processó, enguany amb el recorregut circular original, ja que va començar i acabar a la plaça de la Cinta. També es van repartir caramels als xiquets, una imatge força inusual en una processó de Setmana Santa. A banda de la processó de la Passió, Tortosa també ha celebrat altres actes durant el cap de setmana. Per exemple, la tamborada popular a la plaça Immaculada de Remolins a càrrec de la confraria de la Puríssima Sang. Joan Antoni Panisello és el confrare major. Bé, la tamborada és una tamborada popular perquè creiem que s'ha de donar veu i s'ha de donar la possibilitat de que tothom que tingui un tambor pugui vindre a tocar, encara que no pertanyi a cap confraria, i això representa que la gent se pot anar apuntant i possiblement sigui una cantera per a que les cofradies tinguin gent jove i s'animin a tocar el tambor en les bandes nostres. Un altre dels moments esperats de la Setmana Santa serà la processó del silenci este dijous sant a mitjanit i la del Sant Enterrament la tarda del divendres sant.
I més temes. Amb la Setmana Santa també s'inicien les representacions de La Passió. És el cas d'Ulldecona. Aquest diumenge es va poder gaudir del primer espectacle de la temporada en la seva versió en castellà, amb una vuitantena d'actors sobre l'escenari i èxit de públic. Últimes indicacions als actors i les actrius. Espectadors preparats a les seves butaques. S'apaguen els llums i comença la representació de La Passió d'Ulldecona 2024. Aquest diumenge a la tarda es va poder gaudir de la primera de les representacions de La Passió en la seva versió en castellà. Una vuitantena d'actors van pujar de nou a l'escenari. Un d'ells és Josep Sabater, qui dona vida al personatge de Jesús des de fa 3 anys. Explica que sortir a l'escenari el permet desconnectar de la vida quotidiana i transmetre, a través de l'obra, valors com la bondat o la integritat. Sortir damunt d'un escenari és com, per a mi és com una desconnexió i bueno, la veritat és que em va molt bé, tant físicament com anímicament. Jo crec que bueno, valors com la bondat, integritat i segons quins ideals, i bueno, al final animem a que la gent vingui, s'ho passi bé i disfruti de l'obra. Una altra de les actrius protagonistes és Maria Tordera, en el paper de Samaritana. Des de que tenia 3 anys participa en les representacions de La Passió i enguany ho fa de manera força especial, cantant en directe. Faig de Samaritana i bueno, aquest any també fem una escena nova que és de totes les dones que passen per la vida de Jesús i pues, jo canto en viu i en directe. Pues la Samaritana és una dona més així que provocativa, per així dir-ho. Ella pues, està atent 5 homes i, bueno, a més, i no creu en res, però sí que espera l'arribada del Messies. I pues, quan arriba, pues, sí que vol contar-ho tots. El president del Patronat de La Passió d'Ulldecona, Juanjo Sanz, ha destacat la bona acollida que l'espectacle té entre el públic. De moment l'acollida és prou bona perquè quan estem en els cartels a la impremta, abans de repartir-los, hi havia demandes de gent que preguntava l'horari, per entrades, en fi, les fetges de representació. El que volem és això, no? L'aplauso del públic i que la gent surti contenta i feliç, però amb ganes de tornar. La Passió d'Ulldecona també representarà en castellà el 7 d'abril, mentre que la versió en català es podrà veure el 14 i el 21 d'abril. Les sessions seran a les 5 de la tarda. I aprofitant el primer cap de setmana de la Setmana Santa, l'Ametlla de Mar ha organitzat la Fira Alternativa. La nova ubicació del certamen al Parc del Bon Repòs ha sigut tot un èxit. 78 parades exposen els seus negocis en la 31a edició de la Fira Alternativa de l'Ametlla de Mar. Comerciants de tot Catalunya han acudit a la nova ubicació d'aquesta fira, que ja és tradició al poble de la Baix Ebre. Menjar, bijuteria, beguda, jocs infantils i altres productes fan que gent de tot arreu del territori visiti la cala per viure l'essència de l'esdeveniment. Anna Maria Aragón, regidora de Cultura, ha destacat que a la fira hi ha diferents espectacles cada hora, per a grans i petits. Cada hora hi haurà, ara mateix acabem de fer els malabars en gabinets, ara vindrà la banda de cornetes i tambors, està la batucada, estarà la xaranga demà, espectacle amb foc aquesta nit, cada hora farem una activitat. La fira ha estrenat nova ubicació i s'ha emplaçat al Parc del Bon Repòs, on s'ha pogut estrenar una de les grans novetats d'aquesta edició, la taverna. El nou espai ha permès que hi hagi 78 parades, 18 més que l'any passat. Aragón atribueix part de l'èxit de participació al canvi d'emplaçament. Sí, home, la novetat important d'aquest any és la ubicació, no? És molt important aquest any l'haver-ho fet aquí. Crec que està agradant pels inputs que m'estan arribant, no? Es veu molt més recollida, amb molt més firaires. I la novetat també important és la taverna, no?, que tenim aquí detrás, que altres anys a la ubicació que havia no era possible. La fira té horari de matí i tarda i estarà oberta fins aquest diumenge 24 a les 8 del vespre. I Jesús s'ha vestit de gala per tal de celebrar els 30 anys d'història com a entitat municipal descentralitzada.
Els jerusalencs han omplert l'agenda del dissabte amb actes tant matí com tarda. A primera hora s'ha pogut gaudir de l'Assemblea General de l'Agrupació d'EMDs de Catalunya, seguida d'una xerrada a càrrec de l'historiador Roc Salvador. El programa matinal ha acabat amb l'acte institucional de celebració. L'expresident de l'EMD de Jesús, Pere Panisello, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, i el president actual, Víctor Ferrando, han intervingut per tal de recordar aquestes tres dècades d'història de Jesús com a EMD. En aquest sentit, recordar, no?, que Jesús ha estat pioner en la constitució d'esta EMD, que ara fa 30 anys, que després va servir de model també, en aquest cas, per a Vítem i per a Campredó. Som conscients d'estos 30 anys, del que han suposat per al poble, i en tot cas que estem preparats per als reptes que ens puguem vindre al futur sense renunciar a cap tipus d'aspiració. A la tarda, Jesús s'ha plenat d'alegria i festa amb castells inflables per als més menuts i concerts a càrrec de la banda de música Manel Martínez i Solà i l'actuació de Clàudia Xiva i Josep Blanau. En acabar, s'ha celebrat un aperitiu amb la presentació de l'espot dels 30 anys de l'EMD. De la gent han estat contents també de poder-nos acompanyar, la gent que ha vingut des dels dos extrems de Catalunya. Hem tingut al nostre poble l'entitat municipal descentralitzada més gran que existeix, que és Valldoreix, i també la més petita, que només té 15 habitants i que es diu Sellui, i que també ens ha acompanyat avui, i això la veritat és que ens satisfà molt. I ara, com podeu veure, doncs, bueno, ja enfilant la recta final d'esta celebració, en la part més lúdica, més festiva, en la que hem tingut actuacions musicals, ara estem en l'aperitiu per a tota la població, i en pocs moments començarem l'última actuació musical ja per a cloure esta diada festiva de celebració. La vetllada ha culminat amb una última actuació a càrrec de Northern Chellos, que ha donat pas als focs artificials que han tancat la celebració. I encara en plana cultural, perquè la número 25 és la primera incursió de l'escriptor Bernat Navarro en la ficció. Amb esta novel·la, publicada per Cosetània, Navarro va guanyar el Premi Literari Sebastià Joan Arbó del 2023. La trama està ambientada durant la Primera Guerra Carlina a la Tortosa del segle XIX. Però Navarro ha dit que la número 25 és molt més que una novel·la històrica. A veure, és històrica, però no és exclusivament històrica. Val? A mi m'ho pregunta molta gent. La veritat és que em sabria molt de greu que es quedéssim només amb aquesta, per a mi, limitació de dir és una novel·la històrica, perquè quan l'acabareu de llegir veureu que penso que és quelcom més. És una novel·la que té un caràcter híbrid, un caràcter mestís, pel que fa a l'estil, ja ho és, pel que fa al contingut, també ho és, i pel que fa a la intencionalitat de l'autor. Què vull dir amb això? La meva intenció no ha estat única i exclusivament relatar uns fets històrics que van tenir lloc a la Primera Guerra Carlina a Tortosa. La meva intenció és donar uns altres missatges subliminals que per mi estan per sobre, estan per damunt del que és la contesa, del que és la batalla o del que són els fets històrics en si. Ara el repàs als marcadors del cap de setmana i comencem amb la Rapitenca, que contra tot pronòstic va guanyar el camp de l'Hospitalet segon classificat de la categoria. També victòria el Tortosa Ebre i menys sort per l'Ascó, que va empatar a 1. La Rapitenca, que lluita per a permanència a la tercera federació, va aconseguir una gran victòria al camp de l'Hospitalet segon classificat per 1-2. Ben aviat, al minut 10, Adam va anotar el 0-1, aprofitant una indecisió entre la defensa local i el porter. A partir d'aquí, l'encontre es va convertir en un atac i gol de l'Hospitalet fins que Gómez va empatar a 1 passada la mitja hora de joc. Al minut 55, Adam de nou va marcar l'1-2, aprofitant una jugada en la que One va deixar la pilota massa curta a Liaga. L'últim quart de l'encontre, l'Hospitalet va buscar amb insistència l'empat, però el porter Dan es va convertir en el salvador del seu equip. Jordi Martín, tècnic de la Rapitenca, diu que l'equip sabia el que havia de fer per treure un resultat positiu. Crec que sabíem què teníem que fer i crec que el que havíem de fer que era defensar-nos, perquè sabíem que l'Hospi pues, bueno, té molt bons jugadors, seria protagonista i tal, pues, defensar-nos com poguéssim, intentar fer el mínim de errades possibles i si ells feien alguna errada, aprofitar-la. Pues, bueno, això crec que ha sigut el resum del partit. D'altra banda, la primera catalana, el Tortosa Ebre segueix consolidant a la zona alta de la taula del grup tercer, després de sumar 13 dels últims 15 punts en joc. Els tortosins van superar el Prat B per 5-2. A la primera part, Ferran Buera, al minut 5, Peque, al 18 i de nou Ferran Buera, al 40, van establir el 3-0 amb el que es va arribar al descans. A la segona meitat, el Tortosa Ebre no es va conformar i van caure dos gols més, gràcies a Gatell i a Hugo Gómez.
Els visitants van maquillar el resultat amb dos gols. Pepe Balart, entrenador dels tortosins, diu que l'equip es va aplicar bé. Hem interpretat molt bé com atacar el rival, ho teníem molt ben preparat, crec jo, i l'equip jo crec que ho ha aplicat a les mil meravelles. També crec que ha reconfortat, no?, que als minuts inicials ja han pogut obrir el marcador. Per a seva part, l'altre representant ebrenc a la categoria, l'Escó, va empatar a una amb el Sant Just, segon classificat. Al minut 27, Amir va marcar per al conjunt de la Ribera d'Ebre, però el visitant Lucas va empatar al minut 62. Aficionats, familiars i amics dispensaven així al Voley Roquetes una espectacular rebuda al pavelló organitzada pel club per celebrar que l'equip va certificar la permanència a la Superliga 2 en una temporada força complicada. Els roqueteros van aconseguir l'objectiu després de guanyar el QE de la categoria, els Cisneros, Alter Tenerife per 1-3. En aquest encontre decisiu, el Roquetes va guanyar el primer set 15-25, va perdre el segon per un ajustat 31-29 i va guanyar els dos sets següents per 18-25 i 17-25 respectivament. L'equip d'Agustín Rodríguez ha realitzat una segona volta de campionat espectacular, el que li ha permès assegurar finalment la salvació. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Minuts ara per la previsió meteorològica marcada per esta baixada de temperatures, per pluja i per estos núvols grisos. Albert, que no sé fins quan duraran. Sílvia, sembla que això, este mal temps que estem tenint, s'acompanyarà durant tota la Setmana Santa, però bé, anem per parts. Serà així. Avui hem començat en pluges, unes pluges després d'un diumenge també, que tot i que va començar en sol, a poc se va ennuvolar i per la tarda ja ens deixava algunes precipitacions, però bé, si veiem els registres d'avui, cal destacar, per exemple, estos 16 litres al Parc Natural dels Ports, 13 litres i mig, per exemple, a la zona de Gandesa, al voltant dels 10 a Alcanar, 8 a Amposta, a l'Aldea, també a l'Ametlla de Mar, 8 i mig també en el cas de Vinebre, 9 a la Pobla de Massaluca. Bé, una pluja que anirà caent i poquet a poquet ja anirà acumulant registres que bé, sempre seran interessants. Veiem també més imatges d'este matí d'Agustí Descarrega en esta pluja que ens acompanyava i en unes temperatures que han fet que ni baixaren ni pujaren. Ja ho veuen, tant les mínimes com les màximes, molt paregudes, diferències d'un parell de graus, per exemple, 11,5 a 13,5 a màxima a l'Ametlla de Mar, de 10, un grau tan sols al Mas de Barberans, de diferència entre la mínima i la màxima, i així en la resta d'estacions meteorològiques d'arreu del territori. Veiem l'evolució. Quina és la pluja que es preveu en les pròximes pràcticament 48 hores fins al dimecres a les 10 del matí? Veiem com aniran entrant precipitacions des de l'oest de la península i cap a la nit, la nit del dimarts ens passarà una línia frontal. El dimarts de matí estarà la cosa més tranquil·la, però a partir de la tarda, tarda i nit, tornarien a aparèixer precipitacions que podrien ser localment puntualment intenses en punts del Massís dels Ports, zones del Montsià i també en algun punt de les muntanyes de Cardó-Boix. Ja després sembla que el dimecres al matí tot el que seria la línia de precipitació se quedaria estancada, aturada a la zona de la Ibèrica. Per tant, el dimecres sembla que tindríem una pausa. Però bé, d'entrada, per demà el tindrem un matí en núvols arreu de les Terres de l'Ebre i ja per la tarda precipitacions que podrien ser puntualment intenses a la zona de Massís dels Ports i algunes acompanyades de tempesta a la línia de costa. També l'estat de la mar s'aniria alterant amb el pas de les hores i les temperatures anirien de nou a la baixa en uns valors que estarien les mínimes entre els 6 i 8 graus màximes que podrien arribar a 19 graus en el cas de Tortosa. Ja l'abans de previsió per als pròxims dies, tant dimecres com dijous tindríem intervals nuvolosos, però pluja creiem que poca,
Divendres, més bonança a l'espera del cap de setmana que sembla que podrien tornar les pluges, però sí que destacaríem per el dijous una pujada de temperatures, una màxima prevista per Tortosa de 26 graus. Per tant, esta petita treva al llarg de dimecres, dijous, divendres... Exacte. I cap de setmana segurament en pluja, que sigui benvinguda. No és que diguéssim que no, però clar, estem en Setmana Santa. La pluja sempre és benvinguda, però bé, en definitiva, el titular és que la Setmana Santa serà variable. Variable. Gràcies, Albert. Demà més detalls sobre esta Setmana Santa. Fins demà. Fins demà. Nosaltres, per a nostra part, res més. Demà tornem amb tota la informació de casa nostra. Gràcies per la seva atenció.